Hola. Bon dia, Wavers! O futurs Wavers. Jo sóc el Víctor. I jo sóc la Laura i us presentarem la nova temporada de Visites al Campus Racons Amagats versió YouTube. Bueno, pues en el vídeo d'avui us presentarem un servei que és molt poc conegut, que és el servei de les impressores 3D. Jo espero poder-me fer un organitzador pels cables perquè els tenim bastant desordenats. Em m'agradaria fer-me un doble elefant telèpata de guerra a escala real. Ho veig poc probable, però a veure si ho aconseguim. Doncs jo la veritat és que no coneixia aquest servei. Tot va venir perquè un noi de Tinder, enginyer de la UAB, em va parlar d'aquests serveis. I com va anar amb aquest noi? Doncs em va fer ghosting. Ah, vale, vale, vale. Vaig entrar d'aquest servei perquè tu m'ho vas explicar, però a la web, si us aneu a l'apartat de servei i teu a baix, hi ha una secció que es diu Ciències. Doncs allà entreu i entreu a l'apartat d'Open Labs. Aquests són ecosistemes d'innovació que ofereixen diferents serveis per elaborar projectes i que estan oberts a estudiants com, per exemple, nosaltres. Però sí que és cert que qualsevol persona que tingui un projecte pot venir reservant hora a la web. Semblem la Wikipedia. Ostres, no sabia que hi havia diferents màquines. Sí, de fet, a veure què passa. L'impressor 3D és el que més crida l'atenció, no? Però això és un espai de fabricació digital. No únicament tenim impressió, sinó també tenim talladores làser, tenim talladores de vinil, tenim fresadores i màquines per poder fer plaques electròniques, a més de tot el que és espai àgora, espai formatiu i de més. Llavors, una ja estic d'una alta, concretem, expliques una miqueta el teu projecte, la teva necessitat, potenciem el projecte educatiu, però també tenim unes franges horàries perquè podeu venir a fer els vostres propis projectes personals. I ja està, no? Ah, bueno, i l'altra contrasenya, que en el teu cas és... Aquí tenim l'STL, que l'hem descarregat de la pàgina web, que és una pàgina web que hi ha un munt de fitxers de tot tipus. Sí. Aleshores, aquí li donarem a importar un model i aquí el desarem. Tot això gris és la base de la impressora, és l'equivalent, la placa aquesta que importa. Clar, llavors el doble elefant telèpata de guerra està complicat, no? Exacte, està perquè complicat. Perquè capa per capa, ja. Una vegada ja hem passat aquí el fitxer a la targeta, l'introduïm aquí. Ara la màquina està llegint tots els arxius de la targeta. En aquest cas podem veure aquí llegir cable organizer, li donem aquí. I ara ja l'està verificant i ara està calentant la base i l'extrusor. Few moments later. Sí, escolta, això no és un doble elefant telèpata de guerra, però la veritat és que està bastant útil, eh? Doncs la veritat és que sí, perquè així podrem organitzar tots aquells cables que teníem desordenats. Doncs sí, i escolta, ja sabeu, si voleu estar atent a aquestes novetats i aquests serveis que ofereix la UAB, doncs ens podeu seguir en aquest canal. Fins la pròxima, ciao, ciao!